Des de quan escrius, Jaume? Quan et va venir aquest coquet? Ai, no me'n recordo, però segurament a l'escola escrivíem, no? I fèiem redaccions. Jo recordo també que potser d'adolescent vaig començar a fer un diari, no? I quan es fa un diari ja no es fa sempre per motius allò que semblen molt íntims i personals, i és d'aquells diaris que llavors amb el temps el vaig anar seguint i ampliant, i recordo que un dia el vaig cremar. Perquè també penso que els catalans són poc valencians, o sigui que hauríem de fer més això de fer falles i cremar-les, no? I vaig pensar, quina llàstima, però no, perquè tampoc, a veure, eren coses que no haguessin passat a la història, no? Però posem això, que un comença a escriure a l'adolescència, potser primer aquestes petites proses a les redaccions, algun poema, doncs, no sé, als 13 anys, potser. I amb què agafes inspiració? Amb lectures, amb coses que passen al món? D'alguna manera, què t'empeny a escriure? Quin és el teu objectiu literari? Home, jo aviat, diguem-ne, vaig seguir la passió pel periodisme, no? I ja vam començar d'una manera com aficionats, doncs amb 16 o 17 anys, i això, doncs, la inspiració no costava gaire de tenir-la, perquè era una mica explicar el que passava al voltant. I on creus que hi ha la línia entre l'escriptura periodística i una escriptura més literària? Això els bons escriptors diuen que no existeix aquesta línia, no? És com, diguem-ne, explicar la separació entre un entrenador de futbol i un jugador de futbol, no? O entre un actor de teatre i un director o un dramaturg. Els actors medievals eren dramaturgs. Segurament Molière i Shakespeare no eren autors que escrivien amb tinta de ploma sobre un pergamí, sinó que eren, diguem-ne, comediants que tenien les seves companyies, improvisaven sobre llegendes medievals, i els seus textos no eren una cosa que ells havien escrit i que representaven, sinó que eren el resultat final d'un procés, diguem-ne, de representació que llavors ells fixaven amb escriptura, no? O sigui que la distinció entre periodisme i literatura, sobretot també tenir present que hi ha hagut grans escriptors que han sigut també molt bons periodistes, jo no la faig. De fet, les teves obres més de dramatúrgia una mica també neixen amb aquesta inspiració col·lectiva, no? Aquest fer com els actors, a l'època dels joglars i tot plegat, que també tot sortia una mica de tots. Potser escrivint, l'escriptor és potser dels pocs oficis que un pot dir que es fa en solitari, no? Que es fa davant d'un ordenador, diguem ara, no? Però en general els oficis artístics són col·lectius, tots. I jo fins i tot diria que l'escriptura també ho és, perquè un es posa a escriure, però es posa a escriure després d'haver agafat el material de l'Ovió que baixa pels rius, no? Diguem-ne, de la documentació, o d'això que falsament se'n diu inspiració, no? Perquè la inspiració és allò que diuen, no? Que un dia et pot venir una idea brillant, però vull dir que la inspiració l'has de treballar cada dia, doncs, de bon matí, i és a cops, diguem-ne, de forçar la màquina que surten, diguem-ne, els bons treballs, no? I amb quin gènere et sents més còmode? Escrivint teatre, escrivint prosa? No sé si fas també algun poema? No, jo poesia em vaig fer quan era adolescent i no n'he tornat a escriure. He fet rodolins, això sí, per algun pregó o a vegades, diguem-ne, per alguna obra de teatre, no? Teatre, amb el que he fet últimament, diguem-ne, jo no en dic escriure, perquè realment és això que et deia, aquest procés de que el text en teatre no és mai un punt de partida sobre el qual surt una representació, sinó que és el punt d'arribada després d'una improvisació i una representació, no? Esclar que també és escriptura aquest punt d'arribada, o sigui, aquí també hi ha un punt d'elaboració, no? On em sento més còmode és amb això que s'entén com els gèneres de no ficció. O sigui que la teva manera d'escriure d'alguna forma, podríem dir que descriu la realitat, o
Sí, encara que també és una forma de ficció. Transcrius. També és una forma de ficció, perquè a vegades aquesta separació de gèneres no és tan, diguem-ne, no està tan clara, no? La no ficció agafaria des del que s'entén com a assaig, com a dietari, biografia, Bueno, quan un fa la biografia d'algú, en certa manera doncs, també el converteix en algú fictici, perquè qui sap com era aquella persona sobre la qual escrius, no? Com creus que ha de ser un bon llibre? Per què hi ha llibres que traspassen les èpoques i d'altres que no? Què tenen aquests llibres? Home, un bon llibre és això que diuen sempre, no? Que, com amb la música, no? Diuen no s'ha de tenir en compte l'estil, ni l'època, ni tal, sinó que hi ha bona música i mala música. Això a vegades també és un simplisme, O sigui, ara dir, si tu dius que és un bon llibre és perquè també jo hauria de dir-te que és un mal llibre, no? I això és molt difícil de definir, no? Home, jo penso que una bona escriptura o una bona construcció d'un llibre és que sigui interessant, que no avorreixi, que, en fi, que susciti l'interès del lector, Tu diràs, bueno, però si jo escric sobre física quàntica, doncs això al lector potser no li interessa, però bueno, hi ha una part del lector que segurament doncs, tot el que és la literatura científica doncs sí que li interessa i està abonat, no? Espera les últimes novetats, no? Jo diria que normalment els bons llibres han de ser això, han de ser llibres, diguem-ne, que entretinguin i que potser si explica massa en aquest sentit és de que potser últimament ja no tant, però que diguem-ne que es tendeix a publicar uns totxos impressionants de vegades novel·les de 600 pàgines o de 700 pàgines, novel·les, parlem, que no vol dir que no siguin històries interessantíssimes, no? A vegades passen biografies, això també. No cal dir ara que una biografia pot ser molt interessant i que pot ser... Però a vegades sembla que la importància d'un autor estigui en consonància amb el que pesa un llibre, posat en una balança, no? I a vegades hi pot haver biografies molt primes, però que siguin molt més interessants que altres de molt menys gruixudes, no? Per tu què és escriure? Podries viure sense escriure? Sí, perfectament. Sí. Jo suposo que sí, hi ha molts escriptors que quan els deus demanar això deuen dir que no es pot viure sense tantes coses. Es podria viure, diguem-ne, sota el pont, amb una manta, no? I sense escriure. I a més, abans que s'inventés l'escriptura la gent vivia, no? Se separa, diguem-ne, la història de la prehistòria en el moment en què neixen els signes gràfics, no? Sí, es podria viure perfectament sense escriure. Què representa escriure? Doncs una forma més, diguem-ne, de passar el temps. I un ofici més, que com tots els oficis el que requereix és temps, dedicació, esforç i la satisfacció d'haver trobat també la gràcia d'una certa facilitat al cap dels anys, no? Perquè, bueno, tu vas aprenent sobre una cosa i vas trobant més els trucs. Això no vol dir que, per exemple, jo t'he de confessar que jo quan em poso a escriure em costa molt. O sigui, no és que jo agafi un paper en blanc o i tal i que de seguida estigui fet, O sigui, escriure costa molt. Jo diria que un bon escriptor, d'aquests que escriuen de debò, fer més d'un foli al dia, o un i mig, o a tot estirar dos, és impossible. O sigui, que això no vol dir que hi hagi gent que n'escrigui 10 cada dia. Hi ha molta gent que procets els fa, inclús a un espai i amb coses de lletra petit. Però escriure de debò, més d'un foli o un foli i mig és difícil. I sobretot el que cal aprendre, el que cal fer, és reescriure. Que això jo sí que potser soc una mica obsés perquè moltes vegades molts textos els he arribat a escriure 6, 7 i 8 vegades. S'han de deixar reposar. Sí, però tornar-los a escriure.